Òmnium Garrotxa ja ha fet pública la programació del cicle Els dijous d'Òmnium per als propers mesos. Ara el que volem és conèixer una mica què és tot el que s'ha preparat i per això ens acompanya la Núria Batallé i la Montse Navarro, que són la presidenta i vocal d'Òmnium Garrotxa. Benvingudes. Hola. Gràcies. La propera activitat, la més pròxima, és aquest mateix dijous. Expliqueu-nos una mica què és el que tindrem. Mira, aquest dijous tenim la Marta Oriols, que ens presentarà el llibre Prendre, parlar amb les plantes, i que és un llibre que, partint d'una pèrdua de la parella i, a més d'una revelació que se li fa al moment mateix de la pèrdua, ella ha de fer com un viatge interior dintre seu, de caure al pou, de la ràbia, de la impotència, del dolor, i llavors com ella torna a intentar trobar el camí per tornar a viure. Ens fa molta il·lusió aquesta presentació perquè, justament, fa molt pocs dies es va dir quin era el Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any. La Marta Oriols era una de les tres finalistes i ha guanyat. Per tant, ostres, estem fent una primícia, gairebé, no? Perquè estem presentant l'obra de la guanyadora d'aquest premi. Per tant, aquest és l'activitat que ens queda més pròxima. Sí, sí, en tenim d'altres i, de fet, una ja la vam fer al gener, eh? Sí. No vam presentar el cicle complet perquè ens faltava acabar de tancar l'agenda, però el gener es va presentar el llibre de la Núria Martí, Demà tindrem sort, que està inclosa en la campanya d'Òmnium dels 80 anys d'exili i va explicar una mica l'exili, la vida i el tornar a Espanya i tot això d'en Joan Pacheco, que era republicà, i el senyor Joan Pacheco, que ara ja té 88 anys, va venir també a la presentació. I va ser molt interessant tota l'explicació i tot el que es va viure. Quines són les que ens quedarien més enllà de la d'aquest dijous de la Marta Oriols? Vale, després de la Marta Oriols, que és aquest dijous, el dia dijous 14 de març, tenim el llibre d'en Víctor Amela, que ha publicat també recentment, de Jo hauria pogut salvar Lorca, bé, l'original en castellà, i traduït per ell mateix al català, on està molt bé també aquest llibre perquè és en Víctor Amela, a casa seva, com a tantes altres cases, no es parlava de la guerra, després de la guerra. I un dia ell, no sé en quants anys, en poquets anys, va fer una pregunta a l'avi. Tenia els dos avis, per part de pare i per part de mare, i va fer la pregunta als avis, i a partir d'aquí un dels dos avis li va respondre, amb la conversa, que ell hauria pogut salvar Lorca. I a partir d'aquí se li desperta amb ell, aquesta pregunta li queda a dintre, i ara ha fet el llibre explicant la història d'aquest avi, Manuel Bonilla, que era un soldat franquista, i de l'altre avi, Josep Amela, que és un soldat republicà. I com es van creuant les vides d'aquests dos soldats durant la guerra, però que no saben que seran família, evidentment, no? I acabaran sent família, i és molt interessant. I tot sura amb l'assassinat de Federico García Lorca, tot el llibre, no? I inclús hi ha fragments de poemes i així, i és molt interessant. És una mica també això de que el món és un mocador, el món és un mocador, exactament. Que tot està entre lligat. Sí. I després tenim... Després, el dia 3 d'abril, tenim lligat amb el Més Mot, tenim la presentació dels llibrets que ha editat la Noemí Morral, que és una noia que també ens parla d'una experiència seva, també d'una pèrdua del marit, i que li suposa un canvi radical en la seva vida. Ella se'n va al Marroc, que és de Barcelona, bueno, és d'Osona, però viu a Barcelona. Se'n va al Marroc, deixa tot aquí, deixa la seva vida professional com a economista i fa un canvi radical en la seva vida. I llavors, a partir d'això, ella comença a escriure poemes, a fer petits dibuixos del que veuen allà, i en relació amb el mar, que és el tema que tractarà el mot. I llavors presentem aquests dos llibres, ella fa una presentació dels dos, n'ha escrit dos, un es diu, el segon es diu Tornar, i el primer, Finestra, és Sauira. I, bueno, això, doncs, que estarà a l'entorn del... Això serà el 3 d'abril, que torna a ser un dimecres en comptes d'un dijous, com acostumen a ser. Aquesta vegada és un dimecres, perquè el volíem fer entre el Mot de Girona i el Mot d'Olot, o al revés, el Mot d'Olot, que va primer, i el Mot de Girona, i llavors no quedaven dijous.
Només ens quedava aquest dimecres sí. Pel mig, eh? Exacte. Sí. Tanquem el cicle. Sí, però, i a més encara a més, queda... que aquesta presentació de la finestra poètica Usauria i el tornar de la Noemí Morral els organitzem conjuntament amb Alba. Amb Alba, Associació de Dones de la Garrotxa, amb qui normalment solem col·laborar almenys una vegada a l'any amb aquest cicle i normalment coincideix amb el mot. I si no és amb Alba, de vegades tenim també altres entitats. Per tant, vull dir que en aquest cas és amb Alba, però que sí. En el cicle dels sí. Dijous d'Òmnium sí. Acostumem a col·laborar amb altres entitats sí. També. Eh? Uh-huh. L'última presentació, el que tancarà el cicle, és el 3 de maig. Eh? Això mateix. És el llibre de la Sílvia Soler, que es diu El Fibló, que també l'ha editat recentment. La Sílvia Soler és una autora molt coneguda de tots nosaltres i ens presenta aquest llibre que també està relacionat amb un tema familiar. Són tres germans que tornen a una casa que havia estat molt important en la seva infantesa, se suposa així, i llavors hi tornen ja de grans i troben una casa molt, molt descuidada, molt feta malbé, i amb això doncs, ella recrea una història d'aquests tres germans que retroben uh-huh. els records que van viure en aquesta casa. Una mica quin és el... És a dir, el Dijous d'Òmnium és un cicle que ja el tenim molt consolidat, que sí. Anem presentant de forma regular la programació per cada trimestre o semestre de l'any. Què és una mica el que perseguim amb aquest cicle? Mira, intentem, si anem a lo concret, seria que cada cicle tingui una mica un fil conductor. Per exemple, aquest diríem que poder el fil conductor seria enfrontar-se a situacions molt dures, no? Ja uh-huh. sigui per la guerra o per pèrdues, i tota aquesta força, no? que traiem, no? O que s'ha de treure de dintre per continuar endavant, i com cadascú fa aquest camí. Això seria una mica poder el fil conductor d'aquest en concret. Què busquem nosaltres com a objectiu? Pensem que el Dijous de l'Òmnium tenen molt bona acollida perquè parlen i presenten temes, llibres, no sempre llibres, algun documental també a vegades, però que són històries properes i que a més també doncs, donen informació i fan difusió de la nostra cultura i de la nostra llengua. Llavors pensem, i el fet de poder portar Olot l'autor o autora uh-huh. del llibre o del documental o del que sigui, vol dir que el tens allà a tocar, pots saber la rebotiga, no?, de totes uh-huh. aquestes llibres o el que sigui, i llavors això també és molt... Aquest llibre te l'engruna, no?, i et venen, no sé, pensem que és una col·laboració a la cultura olotina que està molt bé. Només si coneixes una miqueta la història també de primera mà, has pogut veure l'autor, doncs també sí. Després agafes més ganes, no? Diguem, sí, de començar sí. A llegir els llibres. El Dijous d'Òmnium l'hem donat a conèixer la setmana passada. Aquesta fou a finals del cap de setmana també hem fet l'assemblea uh-huh. d'Òmnium, on vam presentar la campanya Judici a la Democràcia. Expliqueu-nos una mica en què, evidentment, coincideix amb el judici de l'1 d'octubre que sí. Comença demà, una mica què és el que s'ha preparat i no sé si a Olot hi ha prevista alguna activitat. Sí, mira, a l'assemblea de socis, la Clàudia Pujol, que és un membre de la Junta Nacional, és la persona que va explicar aquest judici a la democràcia. Primer ens va fer una mica de presentació dels reptes de l'entitat a nivell global, no parlo de la Garrotxa ara, sinó a nivell global pel 2019, i també una mica va explicar la campanya del judici, que sobretot és un judici on no ens anem a defensar, no anem a defensar res, sinó que anem a acusar. Acusar un estat que vulnera drets i que ha comès la injustícia de tenir presos preventius, presos polítics, evidentment, sense jutjar, no?, dintre les presons. Actes que es poden fer o que farem, mira, quan comenci el judici demà, uh-huh. el dia 12 de febrer, a les 7:45 del vespre, hi ha concentració davant de l'Ajuntament, és a dir, que tindrem concentració avui dilluns i demà dimarts. Demà dimarts ben concretament per protestar, per denunciar no, el judici. Llavors, també, el dia 16 de febrer, que és el dissabte, hi ha una manifestació a Barcelona i fem autocars conjuntament amb l'Assemblea Nacional i es podran adquirir els tiquets a Òmnium, en Òmnium Garrotxa, per poder anar a Barcelona a la concentració. S'està parlant també d'una manifestació a Madrid, més endavant, segurament el mes de març.
Per tant, ja hi ha algunes activitats concretes. Entenc que tot aquest es preveu que pugui durar uns 3 mesos el judici. Entenc que s'aniran fent, fent coses. Doncs, Núria Montse, moltes gràcies per acompanyar-nos a La Finestra, per donar-nos a conèixer una mica tota aquesta programació dels Dijous d'Òmnium i també aquesta campanya del judici a la democràcia. Anirem coneixent, esperem que totes aquestes presentacions vagin molt bé i quan tinguem més activitats doncs les tornarem a presentar a La Finestra. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.